Prop del 12% de les dones patirà un càncer de mama. Les probabilitats augmenten fins al 65% si aquesta és portadora del BRCA1, una mutació d'aquest gen que inhibeix les proteïnes supressores dels tumors. Aquesta mutació genètica va saltar a la llum pública quan l'actriu nord-americana Angelina Jolie va revelar que la tenia. Des de llavors, moltes dones han sol·licitat fer-se les proves per determinar si tenen el BRCA1 o el BRCA2. A finals de 2016 es va constituir a Sabadell l'AMO, Associació Mama i Ovari Hereditari, per contribuir a la investigació i ser un referent en aquesta mutació. A més, l'entitat té un valor afegit, compta amb l'assessorament d'oncòlegs, psicooncòlegs i genetistes. Maria Cots és la presidenta de l'associació. Va tenir el primer càncer de mama als 28 i el segon als 38 anys. Llavors, amb tota aquesta història prèvia en el camí, bueno, ja vam fer la primera jornada que vaig explicar el meu testimoni i sí que va sorgir la idea de crear potser una associació, perquè tot i que n'hi ha moltes associacions de càncer de mama, específicament hereditària no hem trobat cap. Que la gent entengui que el fet de tenir una mutació no significa tenir la malaltia, però augmenta les probabilitats de tenir-la, amb la qual cosa l'important és fer totes aquelles mesures preventives, no? El proper dissabte se celebra a Barcelona la segona jornada de càncer de mama i ovari hereditari. La primera es va fer al Consorci fa 2 anys. La jornada servirà per presentar l'associació que, a més, l'organitza.